Estic en una zona que és coneguda i molt famosa pel parapent. La gent practica molt aquest esport que esteu veient. Es posen un parapent, un paracaigudes, i com en aquesta muntanya que tinc al darrere hi ha corrents d'aire molt fortes, doncs volen, simplement volen, i estan molta estona. Sabeu, el mateix vent que empeny aquestes veles, anem a dir-ho així, està passant al voltant meu. Si m'enfilo al penya-segat, de seguida sentireu com bufa. Però jo, que no tinc aquestes veles, que no tinc aquest paracaigudes, no el puc aprofitar de la mateixa manera que aquests nois. El mateix passa amb Déu. No el pots veure, però saps que està aquí. Pot estar al teu costat, però pots no aprofitar-lo. L'única manera d'aprofitar la presència de Déu al teu voltant és obrir les veles, que són les pàgines de la Bíblia. És la manera en què pots recuperar la força que tenen i que t'elevi, com el vent fa amb aquesta gent.